Hola classe, comencem el primer vídeo de sisè amb el tema el medi físic d'Europa. I dins del tema físic d'Europa anem a començar parlant del relleu, el relleu d'Europa. Els límits geogràfics. Europa es situa a l'hemisferi nord i té una extensió de 10.500.000 quilòmetres quadrats. És una gran península voltada de mar. És una península perquè, si fem una miqueta de memòria, una península és una extensió de terra que es troba tota envoltada de mar, excepte per una de les seues parts. Doncs Europa és una gran península perquè està tota voltada de mar, excepte per una part que és per on està unida al continent asiàtic per una gran franja de terra. Els seus límits geogràfics, és a dir, els seus límits naturals, són al nord l'oceà glacial àrtic, a l'est Àsia, al sud el mar Mediterrani i també un trosset d'Àsia, i a l'oest l'oceà Atlàntic. Anem a parlar ara de les principals unitats de relleu. El continent europeu té una altitud mitjana baixa, és a dir, no és un continent que tinga unes muntanyes molt elevades. I s'hi poden distingir tres unitats de relleu, que són de les que anem a parlar ara. Els massissos muntanyosos, les serralades joves i les extenses planures. El que anem a fer a continuació és que vos vaig anar explicant cada una d'aquestes unitats de relleu i quines són les zones més importants, els noms més característics amb els que se tenim que quedar, que haureu de ser capaços de situar-los al mapa, així que molta atenció, val? Els massissos muntanyosos són muntanyes molt antigues que amb el pas dels anys han esdevingut en muntanyes de poca altitud. Aquestes zones no estan molt poblades, però sí que s'hi concentren nuclis urbans on es desenvolupen nombroses activitats econòmiques. El seu relleu, aquest relleu muntanyós, dificulta el traçat de les vies de comunicació i si se volen construir aquestes vies de comunicació necessites altres infraestructures com per exemple ponts, viaductes o túnels. És a dir, que com les muntanyes no ho fiquen molt difícil, ho fiquen un poc complicat pel seu relleu, si hem de construir vies de comunicació necessites fer ponts o viaductes per poder construir aquestes vies de comunicació. Estos massissos muntanyosos se troben al nord i al centre d'Europa i tenim algunes com per exemple les muntanyes escandinaves, els Urals i el massís central francès. Els anem a localitzar ara al mapa. Fixeu-vos, a veure, les muntanyes escandinaves les tenim així dalt. He dit també els Urals, i el massís central francès. Dels Urals m'agradaria comentar que és una cadena muntanyosa molt vella que està a l'est d'Europa i és el límit natural entre Europa i Àsia. Els Urals separen Europa d'Àsia. Molt bé, parlem ara de les serralades joves.
Són muntanyes més elevades i més abruptes, és a dir, que tenen un relleu encara molt més difícil. Per això fan que siguen de difícil establiment per a l'assentament humà. Per això la població en aquestes serralades és escassa i es distribueix en pobles menuts. Les activitats econòmiques més extenses són l'agricultura, la ramaderia i n'hi ha poques vies de comunicació, encara que han millorat en les últimes dècades, i això ha contribuït a que les activitats econòmiques també estiguen relacionades amb l'activitat turística. Tota aquella activitat turística que estiga relacionada amb el muntanyisme, el senderisme i els esports de neu. Aquestes serralades joves es localitzen al sud del continent, com els Alps, els Apenins, els Carpats, els Balcans i el Caucas. Anem a localitzar-los en el mapa. A veure. Els Apenins, Balcans, Caucas, Carpats, els Pirineus i els Alps. Molt bé. Del Caucas, aquesta d'ací, simplement dir que és una serralada situada entre el Mar Negre i el Mar Caspi. Allí es troba l'Elbrus, amb 5.633 metres, és el cim més alt d'Europa. I ja per últim parlem de les extenses planures. Són els espais més favorables per a les activitats humanes i on s'ha establert la majoria de la població. Són zones molt planes i extenses, en les quals podem trobar les principals ciutats europees, també les vies de comunicació més importants, com carreteres, autopistes i vies fèrries. També trobem grans rius europeus, que quasi sempre són navegables, i també es produeixen moltes activitats econòmiques, com per exemple l'agricultura, la ramaderia o la indústria. Aquestes planures estan al centre i a l'est europeu i la més extensa és la Gran Plana Europea. La tenim així, tot este tros. La Gran Plana Europea. És una extensa planura que té xicotets turons que s'estenen d'oest a est per la zona central d'Europa. En ella podem trobar grans rius com el riu Rin i el Vístula. El tenim així, que quasi l'he tapat. Per últim, i simplement com a curiositat, anem a parlar de com es representa l'altitud, ja que hem estat parlant del relleu, no? Que és les muntanyes, les zones elevades del planeta, doncs anem a parlar de com es representa l'altitud. Primer recordem, què és l'altitud? L'altitud del relleu és la distància en vertical d'un punt de la superfície de la Terra respecte al nivell del mar. Val? Així en la imatge, per exemple, l'altitud del punt del cim d'eixa muntanya és l'alçada que hi ha des del nivell del mar fins la part més alta
en vertical. Val? Evidentment, l'altitud es mesura en metres. I com es representa l'altitud? El relleu es pot representar gràficament amb un perfil de relleu. Nosaltres estem acostumats a veure aquests perfils de relleu, per exemple, quan fan una volta ciclista a la tele, es veu el perfil de les muntanyes amb els diferents ports i les pujades i baixades que han de fer els ciclistes. Doncs això és un perfil de relleu. En un mapa, el perfil de relleu se pot representar de dues maneres. O bé pintant amb colors diferents la superfície, com és el cas del primer exemple, en el que es veuen diferents tonalitats de verds, de marrons, fins i tot de vegades de liles, per a marcar l'altitud de les muntanyes. O en un mapa també podem trobar un perfil de relleu, en aquest cas dibuixant corbes de nivell, que són línies que uneixen els punts del relleu que se troben a la mateixa altitud. Fins ací.